Marxarà tot satisfet perquè la victòria no està per cap dels dos equips, però des d'aquest punt de vista intentem que la nostra gent disfruti, que ens ajudi. Avui ens ha ajudat moltíssim, ha sigut espectacular. Jo feia molt de temps que no veia el camp en aquestes condicions. L'afició del Ripollet també s'ha pogut apropar, s'ha manifestat en favor del seu equip, com és normal. No hi ha, a totes s'ha donat amb certa normalitat i això també ens hem d'agrair-ho i hem de felicitar-nos tots plegats, perquè a vegades amb aquests partits de tanta tensió les situacions no acaben com entenc que haurien d'acabar, i avui, pues, afortunadament, independentment de no haver sortit un bon resultat o com a mínim el que esperàvem, hem pogut acabar el partit contents i satisfets amb el nostre comportament, amb els del rival i amb els del públic, que és important per nosaltres. Si hubiera un triple empate sí que lo ganamos nosotros. Eso, bueno, es muy difícil, son carambolas de fútbol, pero a veces puede pasar y también lo tienes controlado, ¿no? Pero bueno, yo creo que el partido era un partido, creo que los equipos han, ya te digo, para mí ha sido un partido, se lo he dicho al entrenador de ellos, y la verdad que me llevan gustando mucho toda la temporada, los he visto varias veces, y bueno, si no tenemos que ser nosotros, me gustaría que fueran ellos los que lo consiguieran.